Bon dia. Els hem convocat avui per explicar-los posar sobre la taula i explicar què serà el projecte Cúpula del cos de Mossos d'Esquadra, i hem de fer una anàlisi que després de 25 anys de que el cos de Mossos d'Esquadra va ser determinant o ha estat la policia integral d'aquest país, de Catalunya, durant aquests 25 anys, després de l'època del desplegament que vam tenir, l'estabilització del cos de la policia de la Generalitat de Mossos d'Esquadra, establint un model propi, forjant-se cada dia amb el triangle de 3 vèrtexs que explicava tot just la setmana passada, un vèrtex que és el Parlament de Catalunya com a expressió democràtica de Catalunya, amb la coordinació del govern de la Generalitat i amb un tercer vèrtex que està composat pels 18.000 agents del cos, que aquest vèrtex ha estat treballant, forjant el que és una policia professional, una policia d'una gran qualitat i de la que ens sentim orgullosos en aquest país. Però és veritat que després d'aquests 25 anys hem de mirar més enllà i estem treballant amb els projectes de futur que tenim sobre la taula. N'hi ha molts, però concretament, si ho recorden, el mes de febrer els explicàvem que seria la policia marítima, la policia del mar. El mes de febrer ho vam explicar i avui els expliquem el que serà la policia, el cos de Mossos d'Esquadra també en el projecte de l'aire. Per tant, tindrem Mossos d'Esquadra en terra, mar i aire. Sobre les nostres competències i, evidentment, vetllant pels riscos que té la seguretat de la ciutadania. Per tant, per protegir-la, que és la nostra obligació i és la nostra feina. Amb aquests objectius tirem endavant aquest projecte, el projecte Cúpula. És un pas més, és una mirada al futur, com els deia, i que ha comportat molts mesos de feina, molts mesos de treball. Concretament està centrat en l'ús dels drons. A ningú se li escapa que darrerament, en els últims anys, l'ús dels drons cada cop és més freqüent i que per tant ens posa en alerta i ens posa en perill a la ciutadania. És un nou repte de seguretat i ho demostra que entre l'any 2019 i el primer trimestre d'aquest any 2020 hem tingut a l'entorn d'uns 900 incidents amb l'ús dels drons. Val a dir que l'ús dels drons pot ser a nivell domèstic o a nivell fins i tot d'oci, però també pot tenir un risc associat al que seria el terrorisme, l'espionatge, el tràfic de drogues o fins i tot la seguretat aèria. Riscos que el cos de Mossos d'Esquadra no posarà en risc i, per tant, per això desenvolupa aquest projecte Cúpula. Tirem endavant un sistema de detecció i seguiment, de geolocalització i, en el cas que hi hagi risc, d'inhibició dels aparells aquests. Per tant, detectarem, controlarem i monitoritzarem els drons no autoritzats. El projecte té diverses fases, una primera que serà aquest mes d'agost, en el qual s'establirà una protecció a la ciutat de Barcelona i el mes de setembre una protecció a l'aeroport del Prat i al complex petroquímic de Tarragona. Val a dir que hem optat per un projecte que està homologat per l'OTAN, de fet és el sistema que utilitza l'OTAN i que tenim un pressupost inicial de 400.000 euros. Quan la cúpula a la ciutat de Barcelona estigui instal·lada, a partir d'aquest mes d'agost, podrem dir que Barcelona serà la primera gran capital europea que protegeix l'entorn urbà dels drons. Per tant, és un gran pas en la seguretat, és un gran pas també en la innovació una vegada més del cos de Mossos d'Esquadra i és un gran pas també amb el compromís amb la seguretat integral dels catalans i catalanes que es desenvolupa cada dia per part de la policia de la Generalitat del cos de Mossos d'Esquadra. Per detalls més tècnics, el director general Ferrer els donarà les explicacions. Gràcies, conseller. Molt breument, el conseller ho explicava molt bé.
L'ús d'aquestes tecnologies de les naus no tripulades, els drons, avui en dia és bàsicament per ús d'oci, però cal que els Mossos d'Esquadra s'avancin en la seguretat d'aquest espai estratègic, cal que tinguem aquest espai estratègic controlat per poder desenvolupar les nostres funcions i les nostres competències amb total seguretat. En un futur no gaire llunyà, en aquest espai hi passaran més coses, avui és bàsicament oci, però en un futur no gaire llunyà hi passaran més coses. Avui en dia hi ha fabricants a Catalunya que utilitzen aquest tipus de naus per proveir-se de material i a tots hem vist en alguns llocs proves pilot per el que és l'e-commerce, per la distribució. Per tant, el cos de Mossos d'Esquadra no pot anar a remolc d'aquesta situació, ens hem d'avançar tecnològicament el que és el control i l'estratègia preventiva d'aquest espai estratègic i hem d'assegurar la superfície aèria d'aquests entorns que són estratègics del nostre país, com són la capital de Catalunya, com és el Delta del Llobregat per les infraestructures aeroportuàries que hi té, l'aeroport, però també el port amb la zona de moll d'inflamables i tot el que és l'espai del Camp de Tarragona, doncs precisament perquè tant les petroquímiques com el mateix aeroport o com el mateix port de Tarragona suposa un espai estratègic que cal protegir. Per això, més enllà d'aquests 900 incidents, estem convençuts que l'aplicació d'aquestes noves tecnologies farà que l'ús de naus no tripulades vagi a l'alça al país i el cos de Mossos d'Esquadra ha d'estar per davant. Volem treballar posant en marxa aquest sistema de detecció amb una vintena d'equips físics i un software que treballarà des de la sala de control sota el comandament de la sala de control i serà un sistema complet tant de detecció des del moment que una nau no tripulada entri en aquest espai, però també de geolocalització de l'aparell i del seu comandament, que és el que ens dona una informació rellevant de cara a poder exercir les nostres funcions de policia integral de Catalunya. Se'n farà un seguiment, un enregistrament de les trajectòries de vol i en aquests espais que estem dient que estaran controlats també hi haurà un seguit de càmeres d'alta definició que permetran la identificació tant del model com del fabricant del dron per tenir totes les informacions. I complementàriament, evidentment el cos de Mossos d'Esquadra també treballa amb la visió de la inhibició associat a aquells esdeveniments puntuals estratègics en el que calgui garantir un plus extraordinari de seguretat, fent que no hi sigui només l'element del control i de la prevenció, sinó la garantia que allà dintre no hi hagi cap element que pugui entrar per aquesta superfície aèria. És voluntat del govern, i el conseller així s'ha expressat, que la policia de la Generalitat ha d'implementar nous recursos i noves tecnologies que reforcin les nostres competències de seguretat ciutadana. Obviar-les és deixar una finestra massa gran oberta i és afeblir-nos com a policia integral de Catalunya. Per tant, hem de preparar-nos per tot aquest futur que ve, que serà molt immediat i que estem convençuts que serà la manera de garantir que aquests nous reptes que puguin treballar, que puguin tenir lloc al país, la policia de la Generalitat els pugui assumir com a policia integral de Catalunya. Darrere meu han vist algunes diapositives, no he pogut seguir perquè les altres pantalles no les projecten, no les he vist, però s'ha anat recollint el que explicava tant a les diferents vessants del projecte inicial, en aquests àmbits territorials, fora d'aquests àmbits territorials no, però en aquests àmbits territorials de Barcelona, el que és el Delta del Llobregat, el Prat, per la zona específica que suposa per les infraestructures crítiques que hi acull, i tot el que és el Camp de Tarragona, tant petroquímiques, aeroportuàries com el mateix port de Tarragona. És un sistema que és escalable, això és una fase inicial, que són aquesta inversió de 400.000 euros, però que és un sistema que no té limitació, que és molt fàcilment ampliable i que a mesura que tots anem aprenent anirem buscant la col·laboració de terceres parts per anar complementant el que és aquesta xarxa de detecció i control de naus no tripulades. Gràcies, director. El comissari en camp, el comissari en cap Sallent, també ens donarà unes explicacions tècniques. Gràcies, conseller. Des d'una perspectiva policials, primer dic que el cos de Mossos d'Esquadra tenia el mandat del conseller d'avançar en el que és la tecnificació de les nostres capacitats i enteníem que un projecte com aquest ens ajudava a créixer amb aquest model d'inversió a uns costos assumibles, però que et desplega com a cos amb un posicionament important en la prestació d'un servei públic. El segon dels elements que voldria destacar és aquest desplegament de nous espais. En aquest any hem donat un èmfasi especial en el fer present el cos de Mossos d'Esquadra en altres espais on el que normalment no ens hi havien trobat. En primer lloc, la policia marítima, que ha fet referència al conseller, però també el que nosaltres anomenem la superfície aèria. Aquest espai de 150, 200, 300 metres per sobre del que és els nostres edificis i els nostres carrers, en el qual cada vegada més trobem
vehicles voladors no tripulats que poden vulnerar el dret a l'honor de les persones, que poden gravar, que poden cometre delictes, que poden fins i tot suposar un perill per a activitats reglades com és el vol d'helicòpters o d'avions i que per tant demanden un plantejament de seguretat. Coincidíem amb aquesta visió que ha exposat el director general de que aquest és un projecte finalístic, ens posiciona, però sobretot és un projecte que té en compte quin serà el devenir de la nostra societat, una societat en la que per descongestionar les vies terrestres de ben segur veurem cada vegada més tràfic a nivell de superfície aèria. L'objectiu que ens hem marcat amb aquest horitzó és poder identificar aquests vehicles que volen, qui són, poder vigilar-los, què estan fent, poder ordenar, garantir per tant que el moviment es produeixi d'una manera ordenada sense que hi hagin riscos de seguretat pels uns i els altres i sobretot en tres elements bàsics que constitueixen el triangle de l'activitat policial, que és prevenir el que és la realització de qualsevol il·lícit administratiu o penal, tenir capacitat de resposta a través de la identificació i el desplegament de capacitats en inhibició per si hi ha alguna amenaça de naturalesa terrorista o de qualsevol altra que posi en risc la seguretat de persones i per últim la investigació. Disposar d'aquesta xarxa també ens permet tenir coneixement de quins drons volaven, en quina zona i a quines hores per a qualsevol il·lícit que vulguem investigar. En definitiva, Cúpel és un projecte del qual ens sentim molt orgullosos i que ens posiciona com un cos de referència en el que fa referència a l'ús de noves tecnologies i seguretat. Gràcies. Per tant, doncs una vegada més el cos de Mossos d'Esquadra modernitza la seva intel·ligència, modernitza el seu nivell operatiu per adequar-se a aquests nous reptes que ens planteja i aquests nous riscos que pot tenir la ciutadania, fet que agraeixo profundament aquesta capacitat d'adaptar-se, d'innovar-se permanentment per vetllar per la seguretat integral de tots els catalans i catalanes. A partir d'aquí restem a la seva disposició per qualsevol pregunta. Allà té un micròfon. Són un parell de preguntes. Per tant, entenc que s'instal·len com unes xarxes o algun tipus d'element a la ciutat que permet detectar quan qualsevol dron estigui volant per la ciutat de Barcelona i després més tard a l'aeroport i a la petroquímica, una mica per entendre com funciona això, no? Vull dir, què són unes antenes, què és el que fa que es detecti que un dron està volant. I l'altra cosa és, us heu trobat algun cas en l'àmbit criminal que facin servir ja l'ús de drons? Ho dic perquè seria bastant innovador també, no? Que ja els delinqüents ja facin aquest pas. Sí, el sistema està composat per una sèrie d'antenes i unes càmeres que en el cas que s'hagi d'utilitzar, que enfocaran a l'aire, no enfocaran a la ciutadania, per entendre'ns, podran seguir el vol en el cas que no estigui autoritzat o en el cas que estigui autoritzat i calgui fer aquest seguiment, també es podrà fer. Per tant, el sistema és aquest. Més detalls el director els hi podrà donar. Sí, és així. Són antenes que s'instal·len en diferents zones altes d'aquestes zones territorials, bàsicament Barcelona i l'entorn metropolità, però també el Camp de Tarragona. Són diferents tipologies d'antena, algunes s'encarreguen de la detecció, d'altres de la geolocalització per triangulació. Són antenes que no emeten radiació, són antenes que són passives i que treballen a l'escolta de la radiofreqüència i de la comunicació entre la nau no tripulada i el comandament. I a partir de l'escolta d'aquesta informació geolocalitza. No emeten senyal i per tant són totalment passives des del punt de vista de la salut pública. Però estan situades en zones molt altes de la ciutat per garantir que no hi hagin sombres i que per tant aquesta superfície aèria estigui plenament controlada. Activitat il·lícita, a l'estat espanyol s'han detectat l'ús de drons en el que és el tràfic de drogues i també la introducció il·lícita d'objectes a presons. Per tant, aquesta és una realitat a la qual cal donar una resposta des de la perspectiva de seguretat. I global, per això les amenaces són grans i tots coneixem exemples que han passat, algun aeroport fins i tot de Londres que va tenir problemes en el tràfic aeri bàsicament per l'aire d'un dron i això evidentment s'ha de protegir. S'ha de protegir, estem parlant de la seguretat de les persones.
disculpi, no sé si ho han explicat, venir de Ponent aquestes coses. El sistema de drons va ser utilitzat durant les protestes després del 14D, sobretot de la manifestació en el Camp Nou, que es va convocar, etc. S'utilitzarà aquest tipus de sistema habitualment en manifestacions i en càmeres que puguin, com fa l'helicòpter, poder descriure cares, poder identificar... Però això no té res a veure una cosa amb l'altra. Són dues coses que no tenen res a veure. Les càmeres no són per enfocar cap a baix, són càmeres que només s'activen si es detecta una geolocalització de la nau no tripulada i l'enfoquen per fer-ne un seguiment. No s'utilitzen esdeveniments. És un sistema que treballarà 24 hores, 365 dies per garantir precisament aquesta seguretat de la ciutat, no associat a esdeveniments com poden ser manifestacions. I les càmeres són un element fix, no mòbil, que estaran instal·lats en uns punts precisament garantint aquest perímetre que s'ha definit com a estratègic, que és el de l'entorn urbà de Barcelona, el del Delta de Llobregat i el del Camp de Tarragona. I permeti-me, perquè no ho he fet abans durant l'explicació, però vull agrair a l'equip d'enginyers que ha estat al darrere treballant, que és el Xavi Rius, que és el director de l'oficina Rescat, i el Guillermo, que també estan aquí i que han fet una excel·lent feina de modelització que avui es conclou amb la presentació d'aquest projecte. Volia preguntar, en el cas de Barcelona, heu explicat que això a l'agost ja estaria en marxa, per tant ara tot just s'està instal·lant o ja tenim aquestes antenes a punt? Avui ho presentem perquè durant aquest mes de juliol s'inicien els treballs d'instal·lació a la capital, a Barcelona, amb l'objectiu que durant la primera quinzena això es posi en marxa i durant el mes d'agost s'instal·larà tant el que és el Delta com és en el Camp de Tarragona, amb l'objectiu que a finals d'estiu, cap a mitjans de setembre, estiguin els 3 àmbits territorials que s'han definit en aquesta fase 0 del projecte instal·lats i plenament en funcionament. Josep, què passa al micro? Jo he sentit una part, però... Torno a fer referència una altra vegada, mentre t'arriba el micròfon. Torno a fer referència una altra vegada. L'ús de les eines que tenim aquí darrere del cos de Mossos d'Esquadra per fer les seves tasques policials no té res a veure amb el projecte que estem presentant ara. El projecte que estem presentant ara és la de preservació, la de vetllar, la de protegir l'espai aeri pel que fa, el comissari en cap parlava de la superfície, doncs protegir la superfície pel que fa als drons vetllant per la seguretat de la ciutadania. Sobre les eines que utilitzen els Mossos és una altra cosa. Per tant, consti, en Quico també que venia de Ponent i no ha pogut arribar puntual, doncs són elements totalment diferents. I el que estem fent és vetllar per posar, com diu la pròpia paraula cúpula o cúpel, el que fem és entendre que situem una cúpula de protecció dels possibles il·lícits o atacs que pugui tenir la ciutadania amb tecnologia dron. Però respecte a les eines que utilitza la policia és un altre debat. En total són una vintena d'equips en aquests 3 àmbits territorials. No li puc dir quants de cada tipus a cada lloc, però en total són una vintena d'equips físics instal·lats en punts alts de la ciutat. I el que fa el sistema cúpula, per tenir una imatge gràfica, no s'ho agafin perquè no és la mateixa tecnologia, però és com si fos un radar. Et fa una fotografia del que en aquell moment està passant en la superfície aèria d'aquells entorns que estan controlats. No inhibeix, no prohibeix el vol. El que fa és una estratègia preventiva per tenir la fotografia del que està passant i que la policia pugui actuar si hi ha algun tipus d'il·lícit, però recull tota la informació que sigui necessària per actuar després en conseqüència. Amb uns inhibidors de freqüència que en el cas que hi hagi un risc evident, aleshores a partir d'aquí sí que s'utilitzarien. Hola, ampliant una mica això, com funciona? Em sembla que darrere hi ha un inhibidor, no sé si és això el que es faria servir en cas extrem i llavors aquest dron perillós es faria baixar amb aquest inhibidor a alguna zona segura. També volia preguntar quants agents es dedicaran a controlar aquestes imatges o aquestes antenes i per últim, si hi ha algun tipus de coordinació, crec que la Guàrdia Civil té un equip també que fa aquests tipus de vigilàncies, no sé si a Catalunya però almenys a Madrid sí, i no sé si s'han coordinat amb això. El primer és que a la ciutat de Barcelona no ens hem de coordinar amb ningú, ni a la resta de Catalunya. En tot cas, efectivament hem fet les comunicacions que hem cregut oportunes
i hem desplegat aquest sistema. Pel que fa als sistemes d'inhibició, hi ha diferents sistemes. El que tenen aquí al darrere és un sistema que apunta directament en el dron per agafar el control, i després hi ha sistemes que funcionen generant una cúpula en la qual no pots entrar. A banda del que són les limitacions pròpies que ja venen establertes per les pròpies aeronaus a partir de les limitacions que posa l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, tu pots construir cúpules que impedeixen que amb el radi d'1 quilòmetre, allà on tu desplegues la maleta, es pugui penetrar. Després, pel que fa al personal, com s'ha dit, el que tindrem serà un terminal a la sala central de comandament, que serà l'encarregada d'estar fent la monitorització. Aquest primer mes ens servirà per poder anar dimensionant i aprenent. És un sistema d'intel·ligència artificial, per això porta aquest sistema d'imatge, i per tant el propi sistema anirà discriminant i aprenent davant de quin tipus d'objecte està i quina amenaça suposa, si està volant dins del pis, si està volant realment en superfície aèria. Per tant, hi haurà una fase en la que anirem discriminant les capacitats, i després això ens obliga també a tenir una capacitat de desplegament al territori, sobre principi d'infanteria, sobre el terreny, en el qual puguem fer arribar un equip d'inhibició amb rapidesa si és necessari. Per tant, a banda del que és el seguiment del dispositiu, el que es farà també és dotar aquestes capacitats a les ABPs o les regions que tinguin protecció a través del sistema Cúpel. Hola, jo volia demanar, no m'ha acabat de quedar del tot clar el tema de les càmeres, o sigui, si les antenes, però les càmeres com funcionen, o sigui, quin seguiment es fa i quina és la seva funció. I llavors, si no ho he entès malament, han parlat de 900 incidents amb drons. N'hi ha algun d'aquests, com el que exposaven abans a Catalunya, de gent que ha volgut traficar amb droga a través de drons o d'entrar objectes a les presons? El sistema de les càmeres, insisteixo, no és un sistema discrecional que es tingui el comandament des de la sala, és un sistema automatitzat que només entra en funcionament si es detecta la geolocalització d'aquella nau i se'n pot fer un seguiment. No són càmeres que es munten i es desmunten, no són portàtils, estan fixes i garanteixen i treballen perquè aquesta intel·ligència artificial generi coneixement i ens permetin millorar el que és la identificació tant dels models com de les marques. És un sistema que està automatitzat i que treballa des de la plataforma del software en base a la geolocalització d'aquells elements no tripulats que puguin sobrevolar la superfície aèria de la zona controlada. En relació a la segona pregunta, ara, disculpi. Sí. Hi ha hagut alguns casos en què hi ha hagut una sospita raonada del que s'estava utilitzant un dron en el que era tràfic de hachís, sense que ho puguem acreditar en aquest moment. Però sí que hem tingut indicis més que raonables de que era així. Sí. Perdó. Vaja. Hola, jo volia preguntar una mica pel tipus de sancions, un cop es detectin, quines són les sancions? Sí, això està regulat en base a un reial decret, que és el 1036-2017, que és un decret de normativa estatal. Aquí regula el que és les possibilitats que hi ha, on podem volar i les necessitats documentals. Estableix pràcticament 3 nivells, un que és molt professional, un altre que és un nivell el de l'usuari tipus, amb unes aeronaus que arriba fins a 2 quilos, i després hi ha una que és molt més permissiva per a aquelles aeronaus que són inferiors a 250 grams. Aquesta és l'habitual que la majoria de gent es compra i utilitza, i les sancions es graduen segons la gravetat de les accions que has dut a terme. Hi haurien 2 línies del que seria la sanció. D'una banda
es pot fer servir en determinats supòsits la llei de protecció de seguretat ciutadana. En aquests casos estem parlant de sancions que anirien a partir dels 600 euros, i després el que sí que heu de saber és que la normativa administrativa en l'àmbit de la seguretat aèria és especialment dura, i per tant podem anar de sancions des de 3.000 euros fins a 300.000 euros quan estem parlant d'haver afectat un aeroport. Penseu que un dron pot suposar d'unes dimensions d'uns 2 quilos o inferior, volant en un espai que tingui una llicència de vol, un helicòpter, doncs un objecte que li pot suposar estavellar-se. Per tant, el risc és elevat, i un risc tan elevat ha d'anar acompanyat d'una capacitat sancionadora important. El nostre repte també en aquest sentit és, al igual que tenim un sistema administratiu de denúncia i gestió de denúncies en l'àmbit del trànsit urbà o rodat, desenvolupar en el futur també una sistemàtica en la qual puguem ordenar i procedimentar unes denúncies que avui en dia ja es posen. És important. Permet, comissari en cap i conseller, el que ha afegit ara el comissari en cap al final és especialment rellevant, perquè no és una assumpció de cap competència nova, és una feina que ja fem, i el que fem dotant-nos d'aquesta nova eina tecnològica és perfeccionar molt les capacitats del cos i treure'n una eficiència molt gran per garantir que les nostres funcions, que són les de policia integral, com a policia administrativa, doncs puguem garantir la seguretat ciutadana en aquests entorns que estan controlats. És una feina que ja fèiem, però que òbviament sense aquesta eina tecnològica de primer ordre, treure'n l'entrellat i acabar sabent on estava el comandament i la persona que estava duent a terme aquella activitat era molt més difícil, i per tant això és un pas endavant des del punt de vista de millorar molt la tecnoestructura de la policia de la Generalitat. Aquí darrere. Sobre aquest projecte, la policia creu que també aquest tipus de sistema podria protegir, per exemple, d'un atac terrorista amb drons a la ciutat de Barcelona? Sí, és evident. És un dels objectius. Un dels objectius precisament és evitar que es produeixi un atac terrorista. És evident que tu pots posar en un dron la càrrega que vulguis, una càrrega explosiva, una càrrega biològica, i que per tant el risc és existent i s'ha de ser capaç de tenir una resposta preparada. A part que no seríem els primers, arreu del món hi ha hagut algun atemptat produït amb drons. Volia preguntar sobre un tema diferent del que avui estem comentant, és en relació al confinament del Segrià. Del cúpula? Sí? Vale. Bàsicament és una mica la valoració de com està anant aquest confinament en relació al que seria el que us pertoca, el tema accessos, controls de gent, confinament, no sé si hi ha incidències o no incidències, una mica quina és la valoració des que es va posar en marxa. Gràcies. Doncs a les primeres 48 hores podem remarcar que han estat sense incidents greus. Evidentment s'han generat alguns altres dubtes, com al principi del confinament, però no hem tingut cap incident així remarcable. De totes maneres, per puntualitzar i detallar, el comissari en cap els donarà la informació detallada. Sí, efectivament, dissabte i diumenge van estar relativament senzill la gestió. Aquest dematí és veritat que ens estem plantejant obrir alguna ruta més a nivell de vehicles pesats, perquè sabeu que a la comarca del Segrià hi ha molta activitat de diferents sectors de la indústria primària i terciària, i que per tant suposa el moviment de vehicles, camions i maquinària. En aquest sentit, avui revisàvem el que és els itineraris d'entrada i sortida a determinats polígons per fer molt més àgil el que és la circulació en vehicles rodats. Per la resta no hi ha incidents destacables, i només agrair la col·laboració i la bona predisposició de la gent de Lleida.
Però també del confinament i dels nous rebrots que comencen a aparèixer, voldria preguntar-vos si a nivell de Barcelona ciutat s'estan plantejant ja diversos escenaris, sobretot pel que fa a la mobilitat i el que us competeix a vosaltres, i fins i tot si us plantegeu un confinament quirúrgic, no? Perquè a Sants ja s'han multiplicat per 4, si no m'equivoco, els casos. Seria possible això aquí a Barcelona? Sí, hem de recordar que el pla d'emergències, el Procicat, el col·liderem el Departament de Salut i el Departament d'Interior. No és casual, tots els plans d'emergències de Catalunya són gestionats pel Departament d'Interior excepte aquest, bàsicament perquè aquest és de control i de suport a l'autoritat sanitària d'aquest país, que és el Departament de Salut. Per tant, nosaltres anem en línia de les peticions, de les sol·licituds que emana en el Departament de Salut. I per tant, doncs, si hi ha alguna solució diferent o distant o concreta o singular, com per exemple que tenim ara mateix al Segrià o vam tenir la Conca d'Òdena, és bàsicament perquè el Departament de Salut entén de què és la feina que hem de fer. A partir d'aquí nosaltres el que fem és, un cop ens detalla quin és l'objectiu, quina és la voluntat o què és el que es persegueix davant d'un canvi que es pugui produir territorialment com el del Segrià, doncs a partir d'aquí nosaltres emmotlem la nostra capacitat a la voluntat o l'objectiu que marca el Departament de Salut. Per tant, si hi ha d'haver-hi coses de cara a futur, territorials, etc., segur que el Departament de Salut els podrà informar. Nosaltres estem més a disposició d'ells per poder treballar-ho. Hi ha una xifra d'aquestes primeres 48 hores si han posat algunes denúncies al Segrià i quantes són, i llavors volia aprofitar ara que parlem de multes, quantes sancions s'han tramitat ja des del Departament d'Interior de les que es van posar al llarg de l'estat d'alarma? La primera pregunta, dir-te que aquesta primera part, tal com ens va demanar el govern, hem estat fent pedagogia o explicant quin era el desplegament. Tinguem en compte que ho vam fer dissabte a les 12 del migdia, amb molta gent que havia sortit ja de Lleida. La prioritat durant aquest cap de setmana ha estat informar a la població, no denunciar, i per tant el que és en els punts de control el que ens hem dedicat és això, a donar informació als ciutadans, més que no pas a posar denúncies. Recordar que el conseller ens va indicar que avui la gent que es volgués moure fes servir el certificat autoresponsable, i hem fet aquí el recordatori a la gent que no el portava, i que a partir de demà aquells que es mouen per motius laborals han de portar un justificant de la seva empresa, que és el que els hi hem anat dient. Per tant, aquests primers dies l'èmfasi no el posarem en l'àmbit punitiu, sinó en l'àmbit del que és la pedagogia. I respecte al número, doncs, no us puc facilitar un número, jo us puc dir que, evidentment, el Departament d'Interior, com hem explicat més d'una vegada, s'ha hagut d'adaptar a aquesta xifra o aquesta realitat que hem tingut. Compteu que el Departament d'Interior gestiona anualment aproximadament el que seria unes 30.000 sancions. Ara mateix estem, diguem-ne, en aquest període del confinament, entre la feina o l'aixecament d'actes que ha fet el cos de Mossos d'Esquadra i l'aixecament d'actes que ha fet les policies locals, estaríem a 140.000, per tant estem multiplicant per 4 la tasca que habitualment es fa en un any. Això que ha significat, doncs, redistribuir també el personal del Departament d'Interior per poder fer cursar aquestes sancions. Bàsicament no per aquesta voluntat que ara explicava el comissari en cap de perseguir, de sancionar, sinó també perquè ha sigut una eina que hem utilitzat les administracions i concretament la policia de Catalunya, bàsicament per protegir-nos i per sancionar a qui ens estava posant en perill. Per tant, estàvem fent la feina de protegir-nos també a la ciutadania, i per tant aquesta feina no pot estar en va, i per tant gestionant totes les actes aixecades. Ara, el número exacte concret on estem ara no us el puc dir. Res més? Doncs moltes gràcies i molt bon dia, estem a disposició vostra.